Va, que sóc gran, no em vinguis amb endevinalles. On sóc i qui ets? Ja t'ho he dit. Ets a l'últim poble i jo sóc el teu enigma. I tu? Qui ets? Jo? Aquesta sóc jo. Va, venedora, explica'ns-ho. Et volem sentir a tu. On has anat? A qui has vist? Tot allò que t'ha passat, sigui alegre, sigui trist, un encert o un disbarat. Venedora, no estem sols. No els veus però els tens aquí. Què? Qui? No tinguis por, són com nosaltres, només et volen sentir. Tenen set de meravelles, aventures i cançons. Faci sol o hi hagi estrelles, han vingut de tots els mons i han cantat mil cantarets
Jeu, descansa, ja no hauràs de voltar més, que no et pensi la recança, ets el poble de després. Aquí ja no hi ha cabòries, som feliços sense temps. Per menjar volem històries, pots llançar el rellotge als fets. Que llenci el rellotge a la brossa! Però què dius? Venedora, vine, seu i fes memòria, que volem la teva història. Vine, seu i fes memòria, que volem la teva història. Vine, seu i fes memòria, que volem la teva història. Vine, seu i fes memòria. I on són tots aquests que volen històries, Digues. Ja els veuràs. I a tu? Per què no et veig la cara? Temps al temps. No em surtis amb el temps tu ara, Aquí no n'hi ha. O si ho prefereixes, aquí el tenim tot. Has dit que som el poble de després? Exacte. I dius que tinc tot el temps del món. Això mateix. Quina gràcia. Això em recorda un poble que vaig visitar. Ah, sí? Digues, quin? Quin desordre! Doncs espera't, que empitjora! Això és caòtic! I no hi vaig vendre ni un rellotge. Em roda el cap! Cap, exacte. Cap ni un.
Em sembla que m'he marejat. Ei, mira, mira! Què passa? Et veig una mica la barbeta. Això és bo. Bo per a què? Bo per a tu. No ho crec pas. Jo només volia vendre l'últim rellotge. Funciona. Esclar que va bé. Perdona. És l'últim. Després què faré? Podràs fer el que més et plagui, tindràs llibertat, allò que més t'agradi, fins i tot un disparat. Però jo només sé vendre, no em sé pas divertir. Pot ser difícil d'entendre, però ves, jo sóc així. Reposa. No sé si en sabré. Distreu-te. Ja t'ho explicaré. Es pot saber de què rius? Qui? Jo? No ric pas. Ai, és veritat, que fas morros. Morros? Jo? Com ho saps? Perquè te'ls veig. Ara ets tu qui riu. Que no? Doncs qui? Potser és algú de riu que riu. De riu que què? Coneixes Ciutat Desafinada? No. Només m'hi vaig estar un matí. Ui, per què? Al primer semàfor ja sents un grinyol. Mires a totes bandes, busques qualsevol. Sents unes veus agudes i uns udols molt greus. S'adherissen els pèls des del cap fins als peus. La pluja que no para, carrers inundats i els professors de música sempre enfadats. Ciutat desafinada, infern musical. Aquí cantant s'encanta, és un festival
mascles n'estan farts. La roba no s'eixuga perquè sempre plou i patir de migranya ja no els ve de nou. Veuràs que alguns ballen amb aquest so indecent. Hi ha qui toca la gralla enmig de la gent. Aquí, qui més qui menys, viu una mica absort. Nena, crida una mica, que jo estic ben sort. Ja m'has vist prou. Ningú vol cap rellotge. Aquí no em guanyo el sou. Quan ho expliqui a la gent, ningú no em creurà. No hi he estat ni una hora i ja en vull marxar. Jo corro esverada cap a l'estació i un senyor brama una horrible cançó. Preparats? No te'n vagis encara i fes un nou intent. Au, va, para l'orella i escolta un moment. Deshabitat. No ben bé, de ser-hi hi eren, però havien deixat una nota a la porta. Què hi deia? No hi som, torneu més endavant.
Sota una capa ben enigmàtic surto a escena un pèl antipàtic. Tu no entens res, no saps on ets, però fora estrès, jo t'ho diré. Ara ja sé la teva història, tots aquests pobles i tants rellotges. Vinga, seu, descansa, ara sóc jo qui canta. Ets el poble de després, aquí ja ho tenim tot fet. A partir d'ara ja ets algú, amb tot el temps del món per tu. Ets el poble de després, aquí ja ho tenim tot fet. A partir d'ara ja ets algú, amb tot el temps del món per tu. Tan sols has de descobrir què és el que més et fa gaudir. M'has regalat tantes històries que t'allibero de cabòries, i et puc dir que des d'ara mateix a tu el que més et diverteix és seure aquí en aquest pedrís i comptant contes, ser feliç. Sota una capa ben enigmàtic estic a escena i ja sóc simpàtic. Tu ho entens tot, ja saps on ets, jo ja t'he dit tots els secrets. Estic tan cansada. I comptant contes, ser feliç. Tan cansada. Tota la vida has venut temps, has viatjat per tot arreu. Ets com una comercial i ara això ja t'és igual. Has visitat un munt de pobles i has travessat moltes ciutats. A tot arreu venent rellotges i escoltant els vilatans. Viles de mar i de muntanya, pobles amb sol i altres domins. Ciutats fantasma, ciutats illa, deltes, valls, turons.
nobles, reines cruels, mosses valentes, nens sense cor, nenes porugues, vells i la mort. I ara que ja no comptes hores, maleta buida i el cor ple. No vull pas La lluna en un cove, només un ritme més serè. T'asseus calmada en un pedrís, m'assec calmada en un pedrís. repasses tot el que has viscut. Repasso tot el que he viscut i contant contes Ets sóc feliç. Enigma, m'has convençut. Ja ho saps tot. Tot? Tot el que volies saber. Benvinguda al poble de després. I aquest to de comiat? Que te'n vas? Per què ja no et veig la cara? Tinc feina. Sempre tinc feina. I per a tu ja no sóc un enigma.
repasso tot el que he viscut i comptant contes seré feliç. Sabeu que hi ha un poble que és mut? I una ciutat enfonsada? I una vila de Carmel? I un poble dalt d'una escala? I darrere d'un gran mur vaig trobar Vila Amargada. I entre roba estesa i pins, el poble dels homes fins. Ai, sota un munt de roques, la vila dels tanoques. I enmig d'un llac sec i brut vaig conèixer el poble eixut.